Si apartaves la veritat, totes les hores s'acostaven, confluïen en un seguit de flaixos d'un temps mai entès. Calia desprendre's de formes contigües, tocar l'intangible, ésser altre, cada cop més. Va ser llavors, abans d'entendre res, que allò viscut prendria formes incompletes, l'alerta inclement que exhorta a finir els límits tot just perceptibles, decantant-se cap a un brusc oscil·lar arran de perill, de matèria improbable. Bé, per mi la poesia és una recerca constant i de fet és el que com més va a mesura que vaig publicant i que vaig escrivint i que em vaig fent gran, per mi és una mica una exploració interior i també aproximar-me al màxim a la veritat, en el sentit, diguéssim, a la veritat més estricta del propi jo, no? I això és una recerca inacabada i constant. Tot i que sempre el que més m'interessa de la poesia és, d'alguna manera, estimular la percepció, el pensament i la intuïció. Aquests elements per mi són importants perquè dono molta importància també al pensament, però també a la part més irracional, és a dir, més intuïtiva, perquè és una part més inconeguda de l'ésser que fa, d'alguna manera, que brollin un munt de coses que estan molt en el subconscient, però que diuen molt, no? Diuen molt i que de vegades en la part més primera ho desconeixem. Llavors, per mi, explorar aquesta part més intuïtiva és molt important. I això escrivint, a mesura que passen el temps, els anys i les lectures que fas com a lectora, ajuden molt a entrar en aquest punt una mica obscur, però de fet per mi important, no?